Compartim un planeta, compartim uns orígens, uns cossos, una espècie. Compartim uns drets. I quan aquests drets no es respecten, quan s'amenacen o es neguen, compartim la lluita per defensar-los. Exigim, amb la Mamà Lulú i el Colectivo Luz de Esperanza, justícia per les més de 15.000 víctimes de desaparicions forçades a Jalisco, Mèxic. Ens endinsem al mar amb Anyasonas, activista grec pels drets humans que des de fa una dècada lluita per les persones migrants que arriben pel mar des d'Àfrica i Àsia. Ens indignem, com l'Itza, amb els exilis forçats a Nicaragua sota el govern d'Ortega i Murillo i ho denunciem amb el seu documental El viatge d'Itza. Ens apropem a les fronteres dels Balcans i la Mediterrània amb No Name Kitchen, oferint menjar, roba i primers auxilis a les víctimes de devolucions en calent, agressions i abusos. Netegem, al costat del Richmond, les tones de residus que arriben a les costes de Ghana, advocant per un consum conscient contra l'emergència climàtica amb la seva ONG, Plastic Punch. Lluitem, de la mà del Roland, per canviar la situació de la República Democràtica del Congo i aconseguir una decolonització real amb un govern que defensi els interessos del seu poble. I derruïm, amb la Yara, les muralles d'estigmes i estereotips racistes treballant per construir una societat més justa i digna, defensant els drets humans fonamentals al Líban. Defensem qui defensa els nostres drets. Ens defensem.